Prop de 140 agències de viatges de les illes han rebut avui la visita dels jubilats que s'han interessat pels viatges de l'Imserso que es comencen a comercialitzar. Benidorm o la costa catalana solen ser les destinacions més demandades, però hi ha escapades que s'han de fer des de Mallorca, la qual cosa suposa un problema per als menorquins. Que des de Menorca no hay vuelos para Las Palmas. Haciendo un pequeño esfuerzo dijimos, bueno, pues vamos a ir desde Palma. Claro, ya tenemos que pagar billetes. Quan no els agrada sortir des de Menorca, el que fan és que fan esbot a Mallorca i des d'allà agafen la destinació que més els agrada, que la veritat és que en tenen més que nosaltres. L'Imserso ha programat 120.000 places enguany per als jubilats de les illes a destinacions com les Canàries, les Balears, la costa península o els itineraris culturals de l'interior d'Espanya. Jo hubiese preferido un viaje cultural, pero bueno, las dos amigas quieren un viaje más tranquilito, entonces habíamos pedido islas. En vista l'any que ve, les agències reclamen al govern balear que destini part dels doblers recaptats amb l'impost al turisme sostenible per recuperar les 9.000 places del Pla OCI 60 per a viatges interilles per als jubilats. Està ajudant a oferta complementària de turisme, hotelers, desestacionalització de la temporada baixa, per dir-ho de qualque manera, i ja genera un negoci, no? Abrines assegura que aquest fet ajuda a desestacionalitzar l'economia de l'arxipèlag.